Hola a tothom. Us agrada el cinema d'aventures per a tota la família amb misteris a resoldre? Doncs vinga, avui en recomanarem una molt bona. Ens trobem a 1985. Steven Spielberg està en tops de la seva carrera, bé, no ha baixat mai d'aquest top. I té en ment fer un projecte d'acció juvenil. Llavors, què passa? Truque al seu amic, Chris Columbus, que li encarrega el guió. Per cert, Chris Columbus és guionista de les dues primeres entregues de Harry Potter. Per tant, lo d'acció juvenil ja ho té molt apamat. Després es fica en contacte amb Barry Levinson, un director que estava agafant nivells molt alts de popularitat, perquè Steven Spielberg es va quedar en el cantó de productor executiu, que segur que va donar alguna idea, no pot estar-s'hi. Davant d'aquest tàndem que crea una qualitat espectacular, incomprensiblement la pel·lícula no va tenir resposta del públic i va fer els mateixos diners que va costar. Per tant, benefici zero. Ostres! I clar, Steven Spielberg li van donar un cop al cap, plap, de realitat i va dir, vigila, que no sempre els teus projectes funcionen. Ja li va passar a 1941, una comèdia que va fer molt esbojarrada i que es va pegar una patacada, monumental. I què van crear aquest tàndem? Doncs van crear una pel·lícula perfecta, El secreto de la piràmide, en castellà, que la traducció no entenc per què ha estat així, i que el títol en anglès és molt més aclaridor, Young Sherlock Holmes. Per tant, estarem dintre de la joventut de Sherlock Holmes. Així, l'argument de la pel·lícula és l'hipotètica trobada entre Sherlock Holmes i John Watson quan són adolescents en un internat anglès del segle XIX. I, per tant, trobaran una sèrie de fets, assassinats i aventures que han de compartir junts, respectant molt els personatges i les novel·les. Aquest encontre és abans d'Estudio en Escarlata, de la novel·la de Sir Arthur Conan Doyle. Els actors estan molt bé, cadascun el seu rol, els xavals ho fan fantàstic. El dolent és molt dolent, està molt ben fet també. El ritme no decau, mai, té un molt brillant ritme. I si parlem de la música és espectacular! Bruce Broughton, el compositor, fa una de les millors peces que ha creat mai, juntament amb Silverado, que el van nominar per Silverado també als Oscars, però és que aquí està brillantíssim. Música que cal sentir-la. Ei, atents. I a més, tenim un plus d'aquesta pel·lícula, que és pionera. És pionera en algunes coses que s'han creat a posteriori. Per exemple, va ser la primera pel·lícula que va aplicar CGI en un personatge complet. Va crear un personatge íntegrament via informàtica gràcies a Indústries Light and Magic, que tenia amistat Steven Spielberg. I després també cal dir que va ser la primera pel·lícula que té una escena postcrèdits. Ei! No ho va inventar Marvel. No, va ser aquí, la primera escena postcrèdits. Quedeu-vos fins al final. Sí, fans de les novel·les, quedeu-vos. Fans de les pel·lícules d'aventures familiars, de joves que, com a mínim, no els tracten com a rucs. Doncs vinga, molt entretinguda, us ho passareu molt bé. Sí que té 40 anys, però de veritat que no ha perdut gens d'efectivitat. Espectacle. Va, som-hi, us ho passareu molt bé. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera. I és clar, toca escena postcrèdits. Guy Ritchie ha estrenat, en el moment de fer aquest vídeo, una sèrie a Netflix de la
Young Sherlock Holmes. Per tant, com el títol en anglès de la pel·lícula que hem comentat. La nostra té 40 anys, aquesta és actual. Què hauran fet? No ho sé, no l'he vist. Ja ho comentareu.